dia. Bon dia. Algú em sabria dir d'on ve? Sí. Gairebé està al costat. Molt bé, del Japó, sí senyor. Ui! Tu que ets tan jove, escolta, que m'ajudaries. I va dir a la seva mare, que bé que dormit, mare. He somiat que un príncep em feia un petó. A veure, ha anat per aquí. No, ha anat per allà. No. Mama, que reina, també hem somiat amb el príncep aquesta nit. Ho voleu, sí o no? Sí! Enric, que em portaries una poma. És la poma més bona que he menjat mai. Oh, quina gana que tenia de pomes. Enric, demà me'n portaràs una altra?